inscripció, us han demanat bueno, tot de si tenen alguna patologia, alguna al·lèrgia, alguna incidència, això. Aquest full, i si l'heu comprat ja i us el volguéssiu revisar el dia d'arribada, no hi ha cap problema. És molt important que ho poseu tot. Quan dic tot, vol dir que si el vostre fill o filla, per anar a dormir sempre, té algú que li fa una carícia, un petó, i sense el petó no s'adorm, poseu-ho, sisplau. Perquè ens és molt més fàcil arribar i fer-li un petó directament, que no pas passar dos o tres dies, acabarigüem que aquell nen li costa dormir perquè ningú li fa el petó. A vegades pensem que són tonteries, però no. No són tonteries, són hàbits que els nostres fills i filles tenen i bueno, si vosaltres li feu i nosaltres ho sabem, li podem continuar fent nosaltres i facilitar-li ell l'entrada en un lloc nou i nosaltres també doncs, que aquest nen o nena pugui estar més tranquil. Val? Poso aquest exemple com si un nen o nena es fa pipí de tant en tant al llit. Doncs no passa res, ens ho dieu, aquell nen potser o nena dormirà al costat d'un monitor i ja li explicarem que si un dia li passa, l'avisi, no passa res amb el monitor, canviem llençols i no hi ha cap mena de problema, perquè n'hi ha amb edats grans que tenen aquests problemes. O qualsevol cosa que vosaltres penseu que pot passar, apunteu tot, no el digueu, ai, és que això ho apunto perquè... Déu. O, jo què sé, un nen que tingui una textura de menjar, poso els exemples, són els dos meus fills, eh? De textures de menjar, jo tinc la meva filla que la textura fina de puré és que se la menja i ho treu. I clar, jo he de posar, i suposo que n'hi ha diversos, però la textura aquella no pot. Pues, bueno, pues jo, la textura, no vol dir que no li agradi la verdura, però triturada no, per exemple, no? Bé, però són coses que els ajudeu a ells i ens ajudeu a nosaltres. Perquè si no ho saps, li diràs, bueno, doncs prova això, no? I, tot i que amb el menjar sí que sempre intentem que provin les coses, però bueno, si no els agrada o no volen més, doncs estireu el plat i ja està. Sempre intentem també posar plats petits, intentar que ho provin, això sí, però si hi ha alguna patologia, doncs, bueno, doncs sempre és millor o més saber. Va? Aquí tenim moltes noies, moltes nenes, i estan en l'edat aquelles n'hi ha que estan allò que si ens ve la regla, que si no, per primera vegada, tal. Aquí, si estan a punt, arriba el pan roba. No sabia. És matemàtic. Si estan a punt, arriba. Vull dir, cada any tenim nenes que per primera vegada els hi ha la menstruació. No passa res. Vosaltres les prepareu no? I els hi dieu doncs, que si no les troben en alguna cosa, que avisin en alguna monitora que sempre hi ha, en alguna fruita o en algun monitor que els monitors estan acostumadíssim. Però si no els hi fa menys cosa amb els monitors, doncs amb una monitora o amb una fruita o amb la personal de la casa o amb qui sigui. Mm. De fet, però... si m'han deixat, explicaré una cosa, una petita anècdota, que diu que els nois també estem preparats per rebre, però després ens venen, és molt maco, després de tants dies, que et venen a tu a buscar i tu m'ha passat una cosa. Què passa, carinyo, això? Això no passa res, no queda molt malament. Sí, sí. Però vull dir que sobretot els hi digueu, les que veieu que poden estar una mica així amb l'edat, si, prepareu-les, sisplau, i els hi... Nosaltres aquí de material en portem, va? Compreses, tampacs, albars, lips, tenim de tot, va? Ja venim amb el carregament de noies. Però sí que si vosaltres els hi parleu, que no passa res, que no es preocupin, doncs llavors ells venen més tranquil·les, perquè si no a vegades quan els hi passa ja està. Igual que també amb les autoritzacions, també firmeu una autorització conforme els hi podem donar, que teniu per marcar, no sé si ja ho heu fet això també, teniu per marcar ibuprofenos, bueno, tot això. Per això és moltes vegades per la regla, perquè les que la tenen, a vegades dius que jo quan tinc la regla em prenc ibuprofeno, per no veus de trucar, després us explicarem el tema de medicaments, ah, la nena tal, li puc donar, doncs així ja els hi donem directament i ja està. Però ja et dic, eh? Tingueu un compte i prepareu-vos perquè si ha de venir, arriba. Això està clar. Llavors, i farem moltes èmfasis amb el tema aquest de la documentació i de les coses, eh? Digueu-ho tot, sisplau. Vale? Que, no, encara que vosaltres penseu que sigui una tonteria o dieu, ai, potser no ho dic, no, poseu-ho. Si nosaltres després no ho necessitem, molt millor. Però sempre és bo. Llavors, arriba el primer dia. El primer dia es comença per la tarda. L'arribada és entre 5 i 6, la gent habitualment teniu esglaonats, arribeu amb les motxilles, tot.
La documentació que vosaltres heu complet la necessitem signada per vosaltres, que potser algú ja l'ha deixada. Va? Aquest és el dia que ens doneu la cartilla, la targeta sanitària, que necessitem l'original, sobretot l'original. Ja a vegades vas a un hospital, vas a un metge, i si no la portes o portes fotocòpia, et deixen, et visiten. Però en molts altres llocs ara, i cada vegada menys, no ens visiten o ens fan pagar la visita. Per tant, sobretot original. Aquestes ens les doneu. I l'últim dia del concert, quan passeu doncs, els recollits tiquets per dinar o per entrar al concert, us retornem la targeta sanitària. Va? Les tenim tot juntes, però important la targeta. També és un moment de l'entrega dels medicaments. Va? Tots els medicaments que ens havíeu de donar, menys aquells que hi heu marcat, d'alcis, ibuprofenos, això, aquests no cal que els porteu. Val? Això sobretot a mida dels anys, t'agafa l'experiència de dir que els primers anys ens trobàvem amb 25 pots de dalsi. No cal, no? Ja el comprem i tots tirem del mateix dalsi. Si són coses específiques, de medicaments específics, llavors sí que vosaltres ens heu de portar la recepta del medicament, amb les dosis i quan se li ha de donar i quan. Això serà el primer dia, li donareu amb el Tito i ell és el que se n'encuida de donar tots els medicaments, només és ell. Ell ja fa una activitat molt xula, que és la de la infermeria, que va dir, infermeria, infermeria, i el recull i llavors dona tots els medicaments, matí, migdia, el que calgui, que això a ell doncs, ja li expliqueu. Si hi ha patologies una mica complicades, al·lèrgies una mica més complexes, doncs ens ho dieu, no hi ha problema, tenim nenes epilèptiques, tenim nenes amb al·lèrgies molt importants i molt severes, vull dir que estem acostumats a tractar tots aquests temes. Per part de l'alimentació, bueno, això ja ho veiem, però també tot es fa aquí a la casa, per tant, les al·lèrgies, això es controla. I el primer dia, un cop heu fet això, a les nenes, ja com avui, que han marxat de seguida, doncs el proper dia encara més ràpid. Va? Per tant, vosaltres ja quan arribeu a baixar del cotxe, doncs ja com aquest que diu ja us podeu despedir, si hi ha alguna cosa a comentar, i elles ja no les torneu, ja està, fins una setmaneta. Va? També és bo que aquest moment no s'allargui molt. Les que venen, ja que entren soles, no hi ha problema, però segur que n'hi haurà alguna que ve sola, que no coneix a ningú, que no sé què, que li costarà o pot ser un palet més entrar. És important que aquest despedida sigui el més ràpida possible, perquè si no es va allargant i a vegades és més complicat. Si hi ha alguna nena que ha passat que alguna nena no volgués obrir el cotxe, ens ha passat, doncs bueno, ens esperem l'estona que falti, i llavors ja entra, alguna ha marxat aquella mateixa tarda i ha tornat l'endemà. Vull dir que a vegades, en el moment, ens podem trobar en situacions que no t'ho esperes, perquè a vegades són nenes que venen amb moltes ganes, moltes no sé, i arriba el dia i no saps per què, doncs alguna cosa passa, no? I, bueno, amb naturalitat, intentem fer-ho, per això és un moment doncs, que és bo que no s'allargui. I si s'ha d'allargar, llavors ja ho treballem d'una altra manera. Un altre tema important, el tema de la distribució, un cop ja les tenim aquí, ens distribuïm per grups. Els grups d'edats. Normalment hi ha sempre un grupet de petitones, de mitjanes i de grans. Normalment són 6, 7, 8, a vegades en funció dels grups, les edats poden variar. Normalment són 6, 7, 8 petites, 9, 10 mitjanes i aquest any seran 11, 12, 13... Bé, n'hi ha algunes que ballen, però més o menys són aquestes edats. I el que són les activitats genèriques, les activitats durant el dia es fan sempre per grups d'edat. Sí que hi ha moltes activitats que llavors es fan juntes, sobretot a la nit o altres moments. Però les activitats bàsiques es fan així. I les habitacions també es distribueixen així. Va? Això a vegades hi ha germanes, una és petita, l'altra mitjana, oi que poden dormir junts, oi que... No, en principi es fa per edats. Després ja tenen moments que es troben, les estones lliures, que són les que potser a vegades són més complicades per les nenes al principi que venen soles o així. Però intentem sempre respectar els grups d'edats i això. I després hi ha els altres grups que són els grups de cant, que són els grups que cantaran, de grup que cantaran en el concert. Va? Aquestes sí que normalment també són bastant similars les edats i són uns grups que fem nosaltres, perquè
perquè a vegades doncs, hi ha nenes o nens que ja han repetit, que ja han cantat amb una, que ja han cantat amb una fruita, que ja han estat... I llavors nosaltres això ho tenim tot en compte i distribuïm els grups de cant i les fruites que els hi toca a cada grup de cant. També doncs, perquè no hi hagin germanes, perquè no hi hagin amigues, perquè fa també una mica més, que sigui més, més repetit. Intentem, a vegades, a l'últim moment de fer algun ajustament perquè hi ha alguna cosa, però normalment així doncs, funciona més bé que no pas el primer any, que sembla que el vam fer com una mica més aleatori i llavors ens va costar més tota la gestió. Va? Aquest seria el funcionament de grups i que és el que podeu explicar als vostres.